ser tractats igual que la resta de funcionaris. Això és el que reclamen els docents de les Illes quan demanen la implantació de la carrera professional, que és un complement que s'hi reben, per exemple, els funcionaris de funció pública i els de sanitat. Aquest complement depèn dels estudis i de l'antiguitat dins l'empresa. En els 20 anys un professor respecte a un funcionari del mateix nivell, anem a dir un informàtic de conselleria o del govern balear, cobraria de sorda d'uns 700-800 euros més cada mes a la seva nòmina. Això pensem que és un greuge comparatiu molt important i fa que, per exemple, informàtics o determinades especialitats avui en dia ja no trobem professionals per desenvolupar aquesta tasca. Segons el Sindicat Alternativa Docent, que ha fet una comparació de les retribucions entre un funcionari docent i no docent de la comunitat autònoma, al llarg de 32 anys de carrera professional, la diferència és de gairebé 150.000 euros. Lamenten que la pèrdua de poder adquisitiu dels darrers 15 anys i l'increment de la càrrega de feina i de la formació exigida faci que ser professor ja no sigui atractiu. Demanem l'equiparació amb la carrera professional, però també demanem que se reconeguin altres prestacions en els docents. Per exemple, demanem actualització del fons social. Això ho duim demanant des del 2015. La Conselleria d'Educació ha proposat als docents a la darrera mesa sectorial el desenvolupament de la carrera professional durant l'any que ve. El 2023 rebrien una part d'aquest complement que no s'acabaria de concretar fins al 2026. D'aquestes propostes, que realment no ho podem defensar,